Sí. Si et poses al costat meu. Aquí. Aquí. Però com tot està via streaming també, doncs hem de posar els micros, ens hem de posar en un ordre i tot això. I passaré la presentació d'aquí. No es pot moure més. Sí? Vale. Això molesta, no? No, tranquil·la. No es veu? Comencem? Vale. Us estàvem esperant. Però igualment, com hi ha moltes taules rodonades, doncs la gent ja pot descansar un segon. Vale, doncs comencem? Sí? Doncs gràcies una altra vegada. Gràcies també a l'Associació Vall del Corb, a Copcam, a la Diputació de Lleida i a l'Ajuntament de Santa Coloma per tot aquest suport i per permetre organitzar aquesta jornada i en general per permetre impulsar el projecte Territori de Vincles. Amb aquesta primera xerrada el que volem fer és que us volem explicar el que hem anat fent, la gent que ja coneixeu una mica el projecte des de l'any passat, que havíem presentat algunes coses que hem fet aquest any, però també volíem explicar una mica per què hem triat aquest tema de l'emergència climàtica per aquesta jornada. A la primera edició de la jornada l'any passat vam parlar de tots els eixos del territori de Vincles, de com ho volem. I aquest any hem pensat que era interessant centrar-nos en un tema que aquests dies s'està parlant moltíssim de l'emergència climàtica. I a més estem notant en el nostre dia a dia cada vegada més aquest canvi climàtic, que no sé on heu passat la castanyada, però hi ha molta gent que l'ha passat a la platja, no? I això fa que de cop és com si fa anys i anys que des d'ara estem parlant que això vindrà. No hi ha res nou aquí. Però de cop, des del Covid més o menys, just després, és com si estem prenent consciència de les conseqüències brutals, reals, d'aquesta emergència climàtica sobre les nostres vides i, a més en un context de crisi ecosocial. I això què fa? Això ens genera por, angoixa o fatalisme i moltes de nosaltres ens trobem perdudes. Però justament veiem al mateix temps que des de les entitats del territori, les que ens movem al dia a dia per desenvolupar alguns projectes transformadors en el món rural en el que vivim, no tenim ganes de caure en aquesta angoixa o en aquest fatalisme. A vegades al vespre és una mica difícil, però ganes no tenim de caure en això, no? I veiem que es parla tot arreu d'aquest tema, en molts mitjans molt diversos, però que se'n parla molt poc de les iniciatives que ja s'estan impulsant o que s'han d'impulsar per donar resposta a això. Més enllà d'aquest fatalisme o aquesta angoixa, realment tenim moltes coses per fer, doncs aquesta energia posem-la allà. És una mica això que hem volgut ensenyar i volem demostrar, intercanviar sobre aquest tema amb aquestes jornades. I perquè realment és això que estem intentant fer des del projecte Territori de Vincles. Ens ha semblat important tractar aquest tema des de dos eixos, l'agroecologia i la diversificació agrària d'una banda. Avui parlarem de varietats locals, parlarem de mapes d'usos agronòmics i parlarem de la gestió de l'aigua, que ja és un recurs clau, però ara ens adonem que ens hem de preparar d'una altra manera. I en un segon bloc parlarem de l'accés a un habitatge digne i assequible en un territori on és molt necessari, però també que aquest habitatge estigui en adequació, en coordinació amb els canvis climàtics i amb l'entorn, que sigui una arquitectura una mica positiva. Pensem en general que les condicions de crisi que estem vivint ens estan ensenyant que aquestes iniciatives són
ara encara més que mai necessàries. Necessitem projectes d'intercooperació, d'economia social i solidària, amb perspectives que siguin transversals i que busquin, com ho hem dit amb la Marta, amb el Ramon al principi, preservar i millorar el paisatge, perquè si vivim aquí, primer de tot, és perquè ens agrada el paisatge, l'entorn, la biodiversitat, els recursos, l'activitat agrària, l'habitatge i molt més, la cultura, serveis bàsics, educació, en breu, la vida. I abans d'entrar més en presentar-vos Territori de Vincles com a projecte, més enllà de la jornada, deixo la paraula a Anaïs Tastre, qui parlarà una mica de justament aquest potencial de l'economia social i solidària per oferir les respostes que necessitem. Merci. Doncs jo dic Anaïs i soc sòcia de la cooperativa l'Aresta. Som una de les cooperatives que participem a COPCAM. COPCAM som un grup de 20 entitats, on som quasi tot cooperatives. També hi ha 2 fundacions i 2 associacions, que justament són les 2 associacions que treballen en temes de territori, que és l'Associació Vall del Corp i l'Associació Prioritat, que està al Priorat. I nosaltres, aquestes 20 entitats, gestionem uns diners públics per donar suport al cooperativisme i l'economia solidària al territori. La part interessant és que aquests diners els estem gestionant persones que vivim al territori i que treballem en entitats de l'economia social i solidària. Llavors ens estem complementant amb els serveis públics, intentem fer polítiques, també coordinar-nos amb serveis públics des del sector també cooperatiu. Llavors, l'economia social i solidària no és un invent recent, ja sabeu que és una cosa que ve de molt lluny. Des de temps immemorials, les comunitats humanes ens hem autoorganitzat per abastir-nos del que necessitem, d'alimentació, de multiplicar llavors, de construir les cases que necessitem, de construir les séquies. Això és una cosa que ha passat sempre i que és el que va donar peu a finals del segle XIX a tot el sorgiment del moviment cooperatiu a les ciutats, en el moviment obrer de les cooperatives de consum. Penseu que hi havia cooperatives de consum de més de 1.000 famílies aquí a Catalunya. Després van venir totes les cooperatives de treball, com les fàbriques es van cooperativitzar, i en els territoris rurals van néixer les cooperatives agràries, que eren espais on la petita pagesia s'agrupava per compartir, mancomunar recursos i treballar de forma coordinada. Ara han passat molts anys i sembla que avui en dia, amb el nostre sistema econòmic capitalista neoliberal, sembla que totes som individuals i que cadascú fa les seves coses i té les seves vides, però això és una mentida, és una fal·làcia, perquè algú pugui estar treballant en un lloc, hi ha gent darrere que està sostenint la seva vida, el seu menjar, la seva família, la seva llar. Llavors, què vull dir amb això? Que en realitat és una fantasia aquest individualisme actual perquè totes som interdependents, totes depenem les unes de les altres i totes som ecodependents, totes depenem dels ecosistemes i dels territoris en els que vivim. Llavors, des de COPCAM, com intentem fer coses per això? Doncs COPCAM el que fem és fer acompanyament gratuït i formació i divulgació de com intentem donar resposta a aquestes necessitats des de l'economia solidària, és a dir, totes juntes, de forma col·lectiva, perquè nosaltres sabem el que necessitem, com construïm propostes horitzontals, democràtiques, amb participació de les persones, amb participació econòmica de les persones que estem ficades en aquests projectes. I us poso alguns exemples. Abans, Ramon també s'ha anomenat les comunitats energètiques, heu anomenat, és un exemple molt bo de com la societat ens organitzem per abastir-nos energèticament a preu de cost amb les necessitats energètiques que tenim i creant punts de producció d'energia al territori que siguin sostenibles i que siguin d'acord amb els nostres principis i el nostre territori. I altres exemples, també estem treballant en l'acompanyament de projectes de pagesia, persones que volen engegar projectes del sector agroalimentari, fa falta ajuda, sabeu que la pagesia ho té molt complicat, doncs posem hores gratuïtes i busquem formació i busquem recursos per donar suport a aquests projectes. I després també estem treballant amb les cooperatives agràries, que és un patrimoni que tenim que s'ha aixecat des de zero per la pagesia i que té 100 anys d'història, com aquestes cooperatives agràries ens poden ajudar a la nova pagesia, com trobem aquest punt entre la nova pagesia i les cooperatives agràries per utilitzar aquestes infraestructures i aquests mitjans de producció perquè la pagesia jove que estarà incorporant-se al sector pugui tirar endavant. I després també estem fent coses com acompanyaments de poble. Pobles que decideixen que volen resoldre una necessitat de forma col·lectiva. Per exemple, podem fer una cooperativa de consum en un poble perquè tanca la botiga, però potser una cooperativa de consum ens serveix perquè un dia a la setmana
no? Comprem tots els aliments que necessitem perquè arribin al poble, per exemple. No? Doncs són com alguns exemples pràctics. I llavors estem participant a Territori de Vincles. Jo crec que és un dels projectes més xulos que tenim al Camp de Tarragona i és un projecte superreferent a nivell de Catalunya. No? Hi ha pocs llocs a Catalunya que s'estigui posant en la pràctica des de les entitats del territori, no? Que és el que esteu fent aquí, totes aquestes propostes per tirar endavant del repte que tenim de l'emergència climàtica. I ho deixo aquí. Merci. Doncs ara, si de cas, entrem en el projecte Territori de Vincles, que el vam començar a rumiar el 2018, més o menys, no? I que és justament el que dèiem, un projecte de dinamització territorial i transversal. L'impulsa l'Associació Vall del Corb amb l'acompanyament tècnic de l'Aresta i la Boqueria. De fet, jo no m'he presentat, com sempre em passa. Soc la Natasha Filippi, treballo també a l'Aresta amb l'Anaïs. I la base del projecte és una mica respondre a necessitats com molt locals i engegar proves pilots i accions d'acompanyament per tal de donar resposta a aquests reptes que són molt més grans i que hem anat enumerant una mica, que són reptes vinculats al despoblament, al canvi climàtic, a la necessitat de crear noves oportunitats de vida en les zones rurals, a la pèrdua de biodiversitat, que, no sé, la biodiversitat sempre ho deixem com en segon plan, que al final és la base, no? I hem decidit una mica engegar un projecte que per una vegada vegi tot això des de 3 eixos que hem triat, però de manera transversal, i que sempre es faci amb estreta col·laboració amb les entitats i els ajuntaments i consells comarcals de la zona i que busqui, quan fa falta, aliances amb centres de recerca o altres entitats com més gran per tenir un acompanyament més expert sobre un tema concret. I així veieu amb aquest primer esquema que estem jugant una mica amb això. Tenim 3 eixos, tenim uns objectius i tenim ja de gent que col·labora i que ens ajuda a tirar aquest projecte endavant. Estem intentant implicar el màxim de gent possible. Sí que a nivell de recursos el projecte és limitat i tenim moltes més idees que no podem tirar endavant, però n'estem fent bastantes. De fet, ara entrarem molt breument en explicar una mica aquests 3 eixos i les accions que hem anat fent aquest últim any. Com ha explicat la Marta, els primers anys hem fet com el disseny del projecte, l'hem consolidat, hem fet calendaris, hem contactat la gent, hem fet com mapes d'actors i ara aquest any estem molt contents perquè ja hem pogut començar realment a treballar sobre el terreny. Els 3 eixos que tenim no corresponen als 3 eixos prioritaris de la Vall, sinó també als nostres àmbits d'expertesa com a cooperativa i associació Vall del Corb. També s'ha de tocar alguns serveis bàsics, s'han de tocar el tema de l'educació, s'ha de tocar el tema de la cultura, però hi ha molts d'aquests àmbits que són més directament vinculats a l'administració local, que ho pot impulsar i els hi deixem aquesta feina, i d'altres que nosaltres no ho toquem directament i la nostra idea és que després podem involucrar més cooperatives expertes en aquest tema i que ho puguin tirar endavant. Els 3 eixos per començar a treballar, per tant, és l'agroecologia i la biodiversitat, entès com a també relleu agrari i diversificació agrària, és el nostre primer eix. El segon eix és l'accés a l'habitatge, el canvi d'ús dels equipaments, la rehabilitació energètica, i el tercer eix és la gestió dels recursos, entès com a gestió forestal, economia circular i transició energètica justa. Que de fet l'any passat a les jornades vam una mica convidar gent a parlar sobre tots aquests eixos, que era molt dens i molt intens, i ara hem pogut estirar el fil de tots els debats que van sortir en aquesta jornada. A banda d'aquests 3 eixos hi ha molts espais transversals i el que estem intentant fer una mica és crear un espai de trobada que li diem fòrum una mica, que seria una mica com el que tenim a l'Associació Vall del Corb, que és un espai perquè les entitats i les productores es trobin, però a nivell de tota la Vall, amb les entitats, totes les entitats, amb l'administració pública i també amb centres de recerca.
I en aquest fòrum fem diferents trobades durant l'any on fem trobar agents que en general no tenen l'espai per trobar-se i coordinar, i d'aquí traiem una mica els objectius per l'any. No? L'última que vam fer va ser amb els ajuntaments i Consell Comarcal, i d'aquí va sorgir algunes idees clau de el que necessitem a la Val i que no estem fent per aquest tema que tenim unes fronteres al mig o perquè no tenim mai aquest espai de trobada, és això. Ens donem deures i ens tornem a trobar d'aquí 6 mesos. Això ara mateix no existeix. Igual amb les entitats, amb cooperatives i associacions que tenim previst fer-ho d'aquí poquet. Ara mateix, aquest any, per parlar concretament de què es pot fer en un territori, que és un territori majoritàriament de secà, molt despoblat, tenim uns pobles on no hi ha habitants, uns pobles on hi ha 2, 6, uns on només hi ha gent que ve cap de setmana. Què podem fer si volem començar a moure tot això? Jo parlaré del primer eix, d'aquest eix d'agroecologia i biodiversitat, i aquí estem treballant sobre 4 accions concretes, tot i que en tenim d'altres al calaix, justament que intentarem impulsar de cara als anys que venen. El primer és l'acompanyament en l'impuls i la recuperació de la ceba de Ciutadilla. Això és a Ciutadilla, que és un poble una mica al mig que està aquí, al mig de la Vall del Corb, i allà tenen una varietat local que estava a punt de desaparèixer, que és una varietat de ceba, de rec, i casualitat, un home li va dir a un altre home gran, mira, té les meves llavors. I aquest home gran va dir, mira, aquestes llavors té. I ara tenim 4 persones grans que en tenen, i l'Ajuntament, la comunitat de regants, han dit, però si a Ciutadilla sempre ens han dit els ceballots, i aquesta planta és de fa temps, aquí tenim una varietat local, tenim el safrà de Santa Coloma, tenim l'all de Bertal, què ens falta? La ceba de Ciutadilla. I ara el que fem nosaltres és acompanyem una mica això. Aquest any s'ha fet la primera plantada col·lectiva, s'hi ha posat la gent del poble a plantar perquè, òbviament, no hi ha prou llavor. Hem fet venir la Fundació Miquel Agustí, que segurament d'aquí poc començarà un procés de caracterització. S'ha venut la ceba d'aquesta primera plantada en 10 minuts i la gent anava boja per aquesta varietat, i per tant aquí realment és un procés dins un poble que és espectacular. L'altra cosa que estem fent és que estem en la fase de disseny a nivell de viabilitat econòmica de l'espai test ramader de Sant Martí de Maldà. Allà també és una necessitat que volen ensenyar que hi ha una altra manera d'impulsar un projecte de ramaderia a Sant Martí de Maldà, on hi ha molta ramaderia intensiva, i també hi ha zones com la vora del riu o zones dins dels camps que no s'estan podent entrar i volen fer entrar un ramat. Estan intentant crear un espai test per incorporar una nova persona en el sector i al mateix temps que aquesta persona pugui oferir alguns serveis ambientals al poble. A més, estem treballant en coordinació amb d'altres entitats, com la DB Ecològica de Ponent, per exemple, o la Xarxa per a la Conservació de la Natura, sobre temes de relleu agrari, que aquí és un repte molt gran. L'any passat a les jornades vam presentar el resultat d'una radiografia sobre l'estat del relleu agrari a la Vall del Corb, que és desesperant, bàsicament, que arriba molt tard i que necessitem fer alguna cosa de manera molt ràpida, i necessitem sobretot articular les diferents entitats a tot Catalunya per poder detectar teres de gent que s'està jubilant i trobar nous entrants, restablir els vincles de confiança que són necessaris a aquest traspàs i evitar els processos de concentració de teres que s'estan passant ara mateix. I l'altra cosa que treballem és tot el procés de diversificació agrària. Al final, si mirem els cultius que s'estan fent a la Vall i a molts llocs, dius, home, aquí vols dir que no podríem fer una altra cosa? Vols dir que no hi ha més potencial i que fent una altra cosa això generaria molt més beneficis pels pagesos i seria molt més atractiu i seria possible vincular-ho amb un procés de transformació en el mateix territori que generaria més circuits curts, no? I per fer això, el que fem és que intentem veure cultius potencials, la seva ciutadilla de fet n'és un, i d'altres cultius i veure si a nivell del territori la pagesia li interessa, i després fer el contacte per veure si això es pot tirar endavant. I ho estem fent amb el cànem industrial a Maldà. Ara mateix tenim un projecte per veure si és possible començar una finca experimental de cànem industrial per la llavor comestible
i un altre subproducte que és la fibra per d'altres usos i veure si podem tirar tot això endavant. Aquí teniu una foto de la ceba de Ciutadella, que és una ceba així aixafada. Aquest cànem, que és una mica el bloc del món vegetal, es pot aprofitar tot i hi ha països on s'està produint de manera ja intensa. I l'altre, que és un mapa que no es veu massa, però un treball així sobre un mapa de les terres de Sant Martí de Maldà on podria entrar aquest ramat. Això seria el que hem estat fent aquest any i són idees del que es poden fer en aquest eix de diversificació agrària i transició agroecològica. Bé, jo soc en Ricard Grau, formo part de la cooperativa d'arquitectes La Boqueria i també formem part dintre de l'impuls de la Vall del Corb en l'equip de suport tècnic de territori de vincles. I d'alguna manera la part que emplacem a nivell de necessitats associades a l'habitatge i patrimoni doncs venen detectades des de que comencem a treballar en col·laboració amb l'Associació de la Vall del Corb, identificant la morfologia del propi territori de la Vall del Corb. La gran majoria de pobles són micropobles, la gran majoria de pobles tenen un èxode demogràfic d'alt nivell i el patrimoni d'aquests pobles està en detreniment. Són cases immobles que estan envellint a grans velocitats, en desús, en alguns casos buides i algunes en segones residències d'ús puntual. Identificant una mica aquesta situació, comencem a treballar amb alguns dels municipis que ja arrencaven iniciatives i proves pilot molt interessants, de les quals el seu enfoc anava molt associat amb la regeneració urbana, la rehabilitació patrimonial i a la fixació demogràfica. D'alguna manera, l'habitatge va molt associat al treball que es desenvolupa a la pròpia vall i també va molt associat també a la feina dignificada tant agrària com altres disciplines de consum. D'alguna manera, en el cas de l'habitatge, el que hem pogut participar i acompanyar són diferents nivells, tant en l'accés de l'habitatge com amb la diagnosi patrimonial i d'habitatge buit a nivell de territori i la relació en què les polítiques d'habitatge en els diferents consells s'estan desenvolupant. Algun dels casos que nosaltres hem tingut la possibilitat i la sort de desenvolupar és la cooperativa d'habitatge de Maldà, un grup motor intergeneracional està rehabilitant una granja de pollastres per convertir-la en una futura cooperativa d'habitatge en cessió d'ús. Està vinculat l'Ajuntament amb el municipi i el Consell Comarcal i la voluntat és incloure 8 famílies dintre del propi immoble. No només viuran i conviuran, com a cooperativa d'habitatge també tenen un dret i un deure de conviure i crear llaços amb el propi territori i al mateix temps, com a teixit productiu, tenen la possibilitat de generar sinergies amb el propi municipi. Per altra banda, també estem treballant conjuntament amb l'Ajuntament de Ciutadella el canvi d'ús d'un equipament, en aquest cas una caserna de la Guàrdia Civil. Es va fer un pla de millora per convertir aquest equipament en habitatge dotacional i espai públic. Espai públic, en realitat, a Ciutadella no hi ha gaire necessitat perquè mires l'entorn i tot és espai públic, però el que s'està aconseguint d'alguna manera és que la setmana passada ja es va fer la signatura del pla de treball i s'està començant la rehabilitació de 8 pisos de 70 metres quadrats per ús emergencial, dotacional o públic. I en aquest cas amb un accés de lloguer molt baix. La rehabilitació s'està fent completa, és una rehabilitació d'accessibilitat i energètica i aquests immobles compliran amb el decret energètic que s'està demanant per al 2025. Per altra banda, amb la continuïtat de la caserna de la Guàrdia Civil, també es va fer una col·laboració en anàlisi, i en aquest cas, per exemple, tenim un cas que és l'abadia de Ciutadella, en què hem analitzat diferents immobles públics que portaven molts anys en desús i veure les potencialitats. I com a l'equip de Territori de Vincles hem fet uns informes de diagnosi per veure aquests futuribles, ajudar-los a redactar avantprojectes, dimensionar econòmicament aquestes rehabilitacions i que siguin memòries associades a demanar ajudes, a poder col·laborar amb iniciatives públiques per la seva rehabilitació. Com en el cas de Ciutadella, hi ha molts municipis que tenen immobles en desús. Immobles grans que formen part del propi municipi i que, si no es fan algunes coses, en els pròxims 10 anys s'hauran de tirar a terra. Per altra banda, també s'ha pogut fer l'acompanyament i l'estudi en la visibilització de la masoveria urbana. Ahir just vam tenir unes jornades sobre polítiques d'habitatge i vàrem detectar que la masoveria urbana
quan nosaltres ens ve mentalment aquest missatge, ens pensem que és algú poc estructurat, poc seguit, poc fomentat. En realitat, en aquests últims anys, la masoveria urbana és un dels mecanismes que està ajudant en rehabilitar mobles o pisos petits, en desús, on els llogaters o propietaris no poden assumir les rehabilitacions. I la masoveria, a través d'un conveni, permet, en convenis de 3 o 5 anys, rehabilitacions de poca inversió en aquests immobles. Actualment, conjuntament amb el Consell Comarcal de l'Urgell, hem pogut fer seguiment en situacions a Sant Martí de Maldà i Ciutadilla. Paral·lelament amb això, conjuntament amb l'Ajuntament de Santa Coloma de Queralt, s'ha pogut acompanyar un gran projecte ambiciós, que és Viure a Santa Coloma, del qual s'ha pogut detectar immobles buits i immobles en desús, dels quals en jornades anteriors, fa 3 o 4 caps de setmana, es va poder fer una jornada de portes obertes on persones interessades en voler viure a Santa Coloma de Queralt va poder veure immobles en lloguer o en venda i on els propietaris també van entendre una de les realitats que hi ha en tots aquests pobles de la Vall d'Alcor. Nosaltres tenim immobles que ens pensem que tenen un gran valor econòmic, però en realitat, en la situació en què estan i en l'accés que poden tenir, realment no és així. Llavors, els propis propietaris i propietaris van poder fer una autocrítica de dir el valor que nosaltres ens pensàvem que podíem treure d'aquesta venda, doncs realment no és el que podria ser. Va ser una jornada molt interessant i arrel de la comunicació i la difusió una mica d'aquesta disciplina s'han pogut establir llaços entre immobiliàries i agents del territori. I per últim, que aquesta tarda també compartirem l'experiència, hem pogut participar i estem dintre de la taula d'habitatge de l'Urgell, on s'està desenvolupant el pla d'habitatge de l'Urgell en els pròxims 6 anys, on es detecten iniciatives de regeneració urbana, on disciplines emergencials com són els serveis socials en l'accés a l'habitatge, aquest dèficit d'accés a l'habitatge, com poder-lo millorar, i també disciplines de rehabilitació energètica. A l'actualitat, molts municipis tenen la voluntat de millorar els seus habitatges buits, de donar-li accés a gent que pugui viure, que d'alguna manera hi hagin altres polítiques d'accés a l'habitatge, però que aquests mecanismes a vegades depenen de l'impuls econòmic, del suport i la llei d'urbanisme, i per tant aquesta taula d'habitatge permet poder treballar colze a colze amb els municipis sobre aquestes disciplines. I es poden veure algunes de les imatges. A l'esquerra veiem la cooperativa de l'Era del Mussol, que està situada i emplaçada a Maldà, que és una antiga granja de pollastres que s'està fent el canvi d'ús a habitatge i que la família va creixent, i aquesta és una de les imatges de les jornades de portes obertes. La del mig és la imatge de la caserna de la Guàrdia Civil en l'actualitat i en breus us podem compartir una imatge de la reposició final i per últim una imatge de les jornades de Viure a Santa Coloma de Queralt, de les quals es va poder fer aquest tour per veure l'interior i l'exterior del propi municipi i com els propietaris i els futurs compradors o llogaters van poder compartir aquesta experiència. Molt bé. Imatge de la caserna de la Guàrdia Civil i del projecte en què nosaltres aprofitem les dues torres i creem 4 habitatges accessibles i rehabilitats íntegrament i llavors es crea un espai públic intern que l'espai públic s'estén en tota la totalitat del territori. Imatges de la jornada de Viure a Santa Coloma també, de les quals va ser interessant perquè d'alguna manera es van poder fer jornades dintre del mercat de Santa Coloma i després també es van poder fer jornades aquest cap de setmana. Molt bé. Deixo la paraula al Jofre. Sí. Bon dia, soc en Jofre Rodrigo. Treballo a l'Aresta, a la cooperativa Aresta també. I us parlaré una mica breument de la part de la línia de treball de gestió de recursos, que la podem subdividir en diverses, en gestió forestal, recursos energètics i economia circular. I bé, em centraré, com que tenim poca estona, en la part més de gestió forestal i menys amb les altres dues perquè són les que també hem treballat menys. I us donaré una pinzellada d'algunes accions que estem portant a terme. La primera a destacar seria en el marc del projecte en el marc del territori de vincles dins l'associació La Vall del Corb hi ha grups de treball temàtics i en el marc d'un d'aquests grups de treball s'ha començat a crear un equip, un grup d'agents del territori per començar a pensar un pla de gestió forestal integral a tota la vall, cap on hauríem de tendir en una visió de l'ecosistema forestal de la vall.
des d'una visió així integral, transversal, tenint en compte el que és aprofitament de fusta, però també prevenció d'incendis, el que és la conservació de biodiversitat, recuperació de feixes, etc. En el marc d'aquest grup de treball acompanyem i dinamitzem aquest grup. Una de les principals coses que hem fet és encarregar un estudi per identificar els principals valors ecològics de la vall del Corb, que ja està disponible i segurament potser el podríem penjar a la web en algun moment, perquè sigui públic, perquè és interessant. I també en aquest grup de treball va sortir la idea d'impulsar la creació d'una associació de propietaris forestals a la vall, perquè sembla ser que és l'eina més idònia per conjuntament impulsar la gestió forestal a la vall, com hi ha altres exemples. Aquí hi ha en Jordi Reixacs, que és el president d'una associació de propietaris forestals del sud de l'Anoia, que són molt actius i realment és una eina molt interessant. D'aquí es va sortir també la iniciativa de dinamitzar unes jornades per parlar d'això, convocar els actors, i el dia 15, crec, recordar malament, el 15 d'octubre es va fer una jornada a Guimerà on es va convocar la gent per parlar una mica sobre gestió forestal, concretament amb ramaderia, silvopastura, però també per parlar una mica de si veien interessant impulsar aquesta associació de propietaris per impulsar iniciatives al territori. I va generar un gran interès i bé, ara el que tenim sobre la taula és donar sortida a aquesta petició, a aquest interès del territori per impulsar i acompanyar la creació d'aquesta associació. En paral·lel a això, també tenim gent al territori que està fent projectes molt interessants. Un dels projectes més emblemàtics és la introducció de la vaca de l'Albera a la vall, també, de la mà del David Sandoval i el Miquel Bufarull, i amb ells el que hem fet és acompanyar en el seu procés d'implantació de les vaques al territori, perquè sabem que la vall, com gran part de Catalunya, és un territori amb parcel·les petites, amb petites finques, amb propietaris difícils d'identificar, i per tant, quan tu planifiques la part de silvopastura, de mobilitat dels ramats, és complicat planificar les pastures perquè els ramats puguin estar bé, i per tant hi ha una feina important d'acompanyar en aquest procés, de buscar finançament, de difondre el projecte, de comunicar-lo no solament al territori sinó més enllà, pels valors que té, perquè una de les principals funcions que pot tenir i que té la silvopastura és la prevenció d'incendis, acompanyada d'una gestió forestal integral, manté el sotabosc, a part de millorar la biodiversitat si es fa bé i amb criteris tècnics es millora la biodiversitat, etc. Per tant, estem en aquest procés d'acompanyament tècnic i comunicatiu també d'aquest projecte d'introducció de la vall de l'Albera, que és una espècie en perill d'extinció i, per tant, encara té un valor afegit més important. Una altra iniciativa interessant en el marc de la gestió forestal seria, com ja ha mencionat la Natasha, l'espai test de Sant Martí de Maldà, que té un objectiu principal que és el relleu generacional, sobretot ramader, però d'aquí també penja un objectiu que seria planificar tècnicament i començar a posar sobre la taula diferents models de silvopastura que podrien ser viables a la vall del Corb. Llavors, a partir d'aquest projecte de ramaderia, de manera coordinada amb tots els ramaders de la vall, el que es vol és estudiar les possibilitats de els diferents tipus de silvopastura, acompanyats de diferents entitats, en aquest cas el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya faria una part important sobre el tema pastures i com evoluciona el bosc amb la pastura, quines zones són més aptes, per què. També ARCA participa en tot aquest procés. Bé, coordinar actors per començar a impulsar projectes, com dèiem, molt transversals, amb multiobjectius. També és important mencionar que a Ponent, l'associació líder de Ponent, està impulsant la taula de gestió forestal de Ponent,
i que pretén ser bàsicament un espai de trobada també de tots els actors de Ponent per impulsar la gestió forestal, que sembla que a Ponent molts cops es deixa com una zona de menys interès a nivell de gestió forestal, però també hi ha zones de mosaic o forestal molt importants i per tant hi ha hagut peticions des de feia temps que això tirés endavant i s'ha començat a fer. Per tant, des d'aquí ja s'estan també treballant temes de gestió forestal a la zona de Ponent, s'ha creat ja una associació de propietaris forestals també i l'objectiu seria que nosaltres a la vall també coordinadament amb ells poguéssim també acompanyar-nos mútuament en la creació de l'associació de propietaris de la vall del Corb. Bé, això seria la part una mica pinzellada ràpida de la part forestal. La part energètica i economia circular no hi hem entrat tant a fons. Sí que bàsicament el que estem fent és obrir espais de trobada, com es va fer l'any passat sobre temes energètics, on es van obrir debats, es van explicar experiències com les comunitats energètiques que hi ha al territori, com a Maldà, per exemple, o en altres municipis veïns. I bé, estem en aquesta línia de treball i també amb moltes idees i amb ganes de tirar endavant més coses. I em sembla que... Bueno, sí, us explico una mica... Bé, les fotos aquí a l'esquerra podeu veure la jornada que vam fer el dia 15 a Guimerà, que va ser tot un èxit sobre gestió forestal i pastures i prevenció d'incendis. A dalt és a Sant Martí de Maldà, la zona on està prevista que hi hagi l'espai de pastura, combinant la zona més de marges i agroforestal, però també de cultius on s'alimentaran el ramat oví i cabrí, que seran una combinació. I a la dreta la vaca de l'Albera, també pasturant a la zona de Guimerà i el projecte que us he explicat. I ho deixarem aquí. Tenim molts reptes pel futur, però com ja anem una mica tard, ja començarem amb l'altra taula rodona. Sí que la nostra idea, en tot cas, és consolidar aquestes primeres actuacions que al final déu-n'hi-do per aquest any, que som un equip petit, i sí de tenir la força per poder implicar com més cooperatives i més gent en aquest